Avui el precandidat Jordi Ferrer ha inaugurat la seva seu electoral al carrer Numància número 63 i ha presentat el seu projecte per la presidència del Barça. Ha parlat de pactes, ha dit que li han ofert diversos pactes, però que s'hi ha negat, i a la vegada ha convidat els socis a donar-li el seu suport en forma de signatura. D'aquesta manera ho ha fet. Durant 3 dies regalarem un tatuatge del Barça a cada soci que ens doni la seva signatura. Però espereu, tatuatge de veritat, en una calcomania. O sigui, qui es vulgui tatuar l'escut del Barça, doncs tindrem un servei de tatuatge aquí per als socis que vulguin donar-li la signatura i que es vulguin fer un tatuatge. Demà serà el torn de Víctor Font, inaugurarà seu a l'hotel Olivia Balmes, el número 117 del carrer Balmes de Barcelona. També presentarà les seves dues conselleres. I divendres serà el torn de Joan Laporta, que també inaugurarà la seva seu a la fàbrica Moritz de Barcelona. Xavier Vilajoana, que fa uns dies ja va publicar el primer vídeo, avui ha publicat el segon, és aquest. La política esportiva prioritzarà la potenciació del talent de la casa i la seva consolidació al primer equip. L'aposta per la pedrera, per part de l'entrenador, serà innegociable. Per això, s'inclourà un clàusules de compromís en el seu contracte. La nostra junta estarà formada per persones expertes en els diferents àmbits del club. Serà una junta més tecnòcrata, amb professionals molt vàlids, tots ells amb ganes de portar la seva experiència i coneixement en benefici del club. Reforçarem estatutàriament la comissió econòmica, que serà l'òrgan col·legiat que garantirà que les decisions estratègiques que es prenguin no posin en risc la sostenibilitat econòmica o patrimonial del club. Aquesta comissió estarà formada per reconeguts economistes del món empresarial i financer i tindrà dret a veto respecte a les decisions estratègiques que la Junta Directiva pugui prendre. I Emili Rosó ha presentat els 12 punts clau del seu programa electoral. Els podeu consultar al seu web elsmillorsalbarça.cat.